Seguim nosaltres el nostre particular viatge i el fem acompanyats ara de la Gemma Bufies de Ràdio Montblanc. Gemma, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, bon dimarts. No et preguntaré ni per peixos, ni per mascotes, ni per res. Deixem-ho estar, canviem de registre totalment. Sí, perquè és que encara estic rient, eh? O sigui, jo encara estic rient pensant en Twinkie i tots els peixos de colors. Sí, sí, canviem de registre. Ara ens n'anem cap al nord d'Europa, però al nord d'Europa de quilòmetre zero. Ah, fantàstic. Per què ho dius, això? Doncs mira, perquè avui entrevistarem una artista finlandesa. Tu en saps gaire de Finlàndia? Abans que parlaves amb l'Agnès Toda, sabries dir-me quines són aquestes dues llengües oficials d'aquest país? Jo és que he fet els deures, Gemma. Tu és que ets molt bon nen, ets molt bon nen. Un ha de fer aquesta tasca de documentació abans d'anar entenent. El finès i el suec. Correcte, molt bé, molt bé. Doncs sí, sí, jo també he fet els deures i, clar, com que estava tan motivada amb l'entrevista de l'Agnès, doncs he buscat també que, a part d'aquestes dues llengües oficials, doncs encara en tenen altres de cooficials. Però com que la cosa no va de llengua, sinó que va d'art, d'art, amb majúscules, doncs mira, tenim amb nosaltres aquesta artista finlandesa, que et deia l'Helena Kervinen, perquè la seva exposició, gairebé tots els fragments, és el Tinglado 2 del Moll de Costa del Port de Tarragona, fins al proper diumenge 19 de març. Benvinguda a Carrer Major, Helena. Gràcies. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Encara no has tingut gaire temps, encara no t'hem deixat parlar gaire, però els nostres oients sentiran que parles un català excepcional perquè portes, de fet, per això jo deia que era quilòmetre zero, era bé, perquè portes 30 anys vivint a Catalunya. És cert, sí. Al principi, per això, parlàvem en castellà amb el meu marit. Li vaig conèixer a l'escola d'art, però després vam començar a parlar en català i ara estic en el club de lectura del poble i fa un parell d'anys que he començat a llegir poesia en català i he trobat tot un món nou allà. Clar, et volia fer com aquest marc, no? aquesta contextualització per saber, en aquesta exposició i també en la teva vida com a artista, ja no sé si hi trobem més l'Helena finlandesa o l'Helena catalana. El teu art, al final, d'on te veu? A mi em dona la sensació que és una barreja dels dos llocs. En part, suposo que aquesta cosa de finlandesa no m'ho treuré mai. Som gent que estem molt a prop de la natura. Però quan vaig venir a estudiar aquí, vaig veure també tot un altre món aquí, els artistes que donaven classes aquí a l'escola Massana, on vaig estudiar, i després he anat a tots els museus d'aquí d'Europa. I realment jo penso que també he begut bastantes influències d'aquí. Així que suposo que és una mica una barreja de tot. No sé si és el primer cop que exposes justament aquí al Tinglado o has exposat d'altres vegades a Tarragona. No, és la primera vegada i, de fet, em fa molta il·lusió perquè, precisament, exposar aquests fragments aquí a Tarragona sembla que tingui encara més sentit perquè a Tarragona el fragment està com molt present amb tot allò del fragment romà. I feia il·lusió, la veritat. I, a més, els espais són fantàstics. El Tinglado. Explica'ns, doncs, aquesta exposició. Què hi trobem? Perquè és el recull dels últims anys, no? De tot allò que tu has anat gestant, experimentant. Sí, és el treball de l'últim 5 anys. I trobem obra fragmentada, dibuixos sobre marbre blanc i pintures sobre granit negre. I crec que la persona que entra a l'exposició potser es fixarà primer a la forma, perquè amb aquests fragments de pedra he anat construint com uns conjunts o instal·lacions i potser és el primer que es fixarà la persona. Però quan s'apropa, trobarà que en els dibuixos n'hi ha ocells, cavalls, plomes,
libèl·lules, pedres, i a les pintures n'hi ha nocturns. I suposo que també llavors quan ho mirarà de prop començarà a fixar-se en els llocs descantelluts, potser en els llocs on s'uneixen els fragments. I suposo que després començarà a trobar més històries. Allò que expressa l'obra i com que són fragments i manquen, o sigui, no és mai sencera, sempre li falta alguna cosa. Llavors, depèn una mica de la persona com ho llegeix. Gairebé tots els fragments per això, per aquest motiu, perquè hi mancarien doncs aquests trossos de marbre ara que en parlàvem. Per què fragments? Per què fragmentar l'obra? Per què imaginar-nos un concepte, una forma, una figura, però fet a miques? Vine, des que em va venir aquesta idea del fragment, em va captivar de seguida. Perquè el fragment sempre té misteri. Com que no és complet, sempre té misteri. I penso que té una certa bellesa com incompleta i imperfecta, tant formalment com amb allò que expressa. I com que he utilitzat marbre i granit des de fa uns 15 anys o així, donar-li forma encara semblava que tenia més sentit. I després, com que puc juntar diferents peces, ha obert com tot un nou camí dins de l'expressió. Hem llegit que aquesta proposta artística està a cavall de la pintura, l'escultura, la instal·lació. No, també costa, no?, doncs, encaixar-la en aquest calaixet. Sí, és cert, però també ha sigut, de fet, en aquesta exposició han canviat moltes coses, perquè el projecte que feia abans, fa 6 anys, eren uns dibuixos de mida gran sobre paper i uns dibuixos petits sobre marbre. I aquí, en aquesta exposició, ha canviat tot. Ha canviat el tema, ha canviat forma, ha canviat això de que he tornat a pintar després de molts anys. Però, de fet, a veure, segueix estant una cosa que ha estat pràcticament sempre a la meva obra, que té com un caràcter d'objecte. Clar, normalment una de les preguntes que se solen fer, no, és quantes peces trobem, no? En aquesta exposició, quantes peces podrem veure? Quanta obra hi ha? Al ser fragments, jo anava pensant, no sé si és possible que em diguis quantes peces hi ha, si estan concebudes com un tot una mica. A veure, em sembla que són 21 obres, però, per exemple, n'hi ha una obra que ocupa 10 metres de paret. I allà, si no recordo malament, n'hi ha 56 peces de marbre. N'hi ha una altra que es diu Fragments de l'univers, que té 52, em sembla. N'hi ha una gran peça que té 9, però 3 o 4 d'aquelles peces pesa uns 40 quilos. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Com s'ha fet el muntatge? És a dir, com s'acaba organitzant o instal·lant una exposició d'aquestes característiques perquè tingui el mateix sentit a Tarragona, ara el Tinglado del Moll de Costa, o en un altre indret, perquè no es perdi el concepte ni la idea amb la qual s'ha ideat el teu cap. Això és molt bona pregunta i és tot un tema. Perquè, clar, perquè es vegi igual aquí i en la pròxima exposició, jo haig de fer un planol. I és part del treball. Faig com un planol de paper on es veu on està cada peça i després, a l'hora de muntar, col·loquem aquest planol a la paret i marquem tot. A veure, és complicat.
Tinc el meu marit, que també és artista, i m'ajuda, i la veritat és que entre ell i jo ho fem, però és un tema. Vam estar tres dies sencers muntant-ho. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. En tot cas, la informació de servei que tot oient s'ha de fer seva si és que vol gaudir d'aquest gairebé tots els fragments és que es pot visitar fins al 19 de març al Tinglado número 2 del Moll de Costa al Port de Tarragona. Com que disposem d'agenda, farem una cosa. Recordarem, anirem insistint també en aquesta mostra que gaudirà encara de 15 dies més. Moltíssimes gràcies per fer-nos confiança i per acceptar la invitació de Carrer Major. Gràcies. Vull dir una cosa. El dia 12 faré una visita comentada. Així és que el dia 12 a les 12. Queda dit. Que vagi molt bé. A reveure. Gràcies també, Gemma Bufies, des de Ràdio Montblanc.